Què tal? Bon dia. Hem començat la setmana amb molt de fred. La veritat que cada setmana, a més del fred, hem tingut que suportar el vent. I el que ha passat en les últimes hores és que al nord encara ha continuat bufant el vent de mestral, amb ratxes que han arribat als 30-40 km per hora, però al centre i al sud de la Comunitat Valenciana, en quedar el vent pràcticament encalmat i el cel ras, les temperatures han baixat. Fins i tot hem tingut rosada blanca en zones més fondes de la comarca. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com l'anticicló abraça tota la península ibèrica. Tenim presència de núvols baixos, de boires al nord peninsular. El vent bufa encara a aquestes zones de mestral, de tramuntana, deixant l'ambient molt fred i núvols a tot el Cantàbric. Haurem d'esperar a que arribi aquest front de núvols, que ho farà dijous, afectant de nou el nord i com a molt el nord-est de la península, per poder parlar d'alguns canvis. Ahir poguérem disfrutar de la superlluna, una lluna plena, l'última d'enguany, una superlluna. Es veia un 14% més gran, més brillant del que és habitual, i l'altra imatge del dia, la rosada blanca que s'ha vist al caixer del riu Serpis. Això vol dir que ha gelat en les zones més fondes. En l'ampliació del satèl·lit Meteosat, en el canal visible, veiem aquestes boires que afecten el nord de la península, per la vall de les boires, que també afecten punts de Terol i el nord interior de Castelló i de València. Se poden intuir les nevades que durant tota la setmana passada van estar caient als Pirineus d'Europa, als Pirineus, en punts de Navarra, de Castella i Lleó, i fins i tot destaca la neu caiguda a Serra Nevada. Està ben blanc tota la zona de Serra Nevada. A la resta, l'anticicló que fa que el cel estigui completament lliure de núvols. Ara bé, el dia ha començat molt fred, gelades molt fortes en zones de l'interior, fins a 7 graus negatius, arriba la temperatura a Vistabella, 8 graus per la vall de Serra hem tingut a Cases del Riu, 6 negatius a Llora, també a Fontanars de la Forins, 7 negatius a les afores de Villena, però conforme s'aproximem a les zones més costaneres del sud de València i del nord d'Alacant, ens trobem amb aquests 5 graus per la vall de Serra de Beneixama, els 4 de Gaianes al comtat, un grau negatiu que hem tingut en poblacions de la vall d'Albaida, i a les capitals, 4 graus a Castelló, 4 a València, 2 a Alacant, la temperatura més alta és 6 graus de mínima de Torrevieja. Així la Safor també ha gelat en les zones més altes, en les zones de l'interior, i en les zones més fondes destaquen els 3 graus per davall de 0 que hem tingut a Barx, un grau negatiu a Benifairo, al voltant de 0 graus, un grau negatiu a Ròtova, a l'interior sud de la comarca, i en punts de la costa destaquen els 4 graus de Tavernes, de Gandia, els 5 de Piles o també d'Oliva. Amb un dia assolellat, el vent encara ha començat a bufar amb alguna ratxeta este matí de mestral, en les zones de més al nord de la comarca, però en conjunt acabarem posant-se el xaloc i la mar també anirà estabilitzant-se. Les temperatures no patiran massa canvis, les més altes al voltant dels 14-15 graus. De cara als pròxims dies es manté l'estabilitat i pugen dia a dia lleugerament les temperatures. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Una setmana plena de dies festius, una setmana marcada per l'estabilitat de l'oratge, un oratge anticiclònic, fins que dijous, sobretot divendres, puguem parlar d'algun canvi. En l'esquema de la situació meteorològica destaca la presència de l'anticicló al centre del continent europeu, bloquejant el pas de qualsevol borrasca, este front de núvols, serà que dijous, divendres, agradarà tot el nord de la península ibèrica, i les temperatures que, si bé es mantindran fredes, tenen tendència a recuperar-se. Veig en el mapa de 1.500 metres d'altura, avui, este migdia, com encara queda el color verd pràcticament a tot el nord de la península, els Pirineus, punts del nord-est peninsular, però si el comparem en el mapa de demà d'imatge al migdia, veurem com els colors van canviant, van fent-se cada volta més càlids, encara queden colors grocs al nord de la península, però els colors taronja ja es manifesten al centre, al sud i fins i tot a l'est. Això vol dir que les temperatures per a nit seran baixes, perquè a més el vent estarà encalmat, el cel ras, però durant el dia seran una miqueta
més altes. Tindrem presència d'alguns núvols en les zones més costaneres del nord, encara el vent de mestral bufant, sobretot al nord i al nord-est de la península, i les temperatures màximes que ja van pujant dels 15 graus a bona part d'Andalusia, a l'est i al sud-est de la península, temperatures encara baixes al centre, amb gelades a les zones més fondes. Així, a la Comunitat Valenciana, demà temperatures un poc més altes, farà fred, però no tant de fred com està passada nit, vents fluixos, desapareixerà ja el vent de mestral, potser a primera hora tinguem una miqueta de mestral cap al nord, però en conjunt acabarà imposant-se el xaloc, el vent d'origen marítim, que podria acumular alguns núvols en les zones més costaneres. De vesprada també pocs núvols, a poqueta nit, núvols en punts de la costa, la franja més costanera, i temperatures màximes lleugerament més altes. Les mínimes encara donaran valors negatius, gelades a bona part de les comarques de l'interior, potser no siguin tan fortes, tan marcades com està passada nit, i a les comarques més centrals, en les zones més fondes podem tindre alguna gelada, però seran coses més puntuals. En punts de la costa, de nou, temperatures entre els 3 i els 5 graus, però temperatures màximes ja sobrepassant una miqueta els 15 o els 16 graus. Al centre del dia, un ambient una miqueta més agradable. Dimecres, pocs canvis, ni les temperatures, ni el vent, apenes tindrem alguns núvols baixos a la costa, algunes boires, boirines en les zones més centrals, i temperatures que de nou pujarien un o dos graus. Dijous notarem com la pujada de les temperatures serà més efectiva, perquè bufarà un vent fluix, però serà ponentat, i especialment a les comarques més centrals i en punts de la costa podien pujar més les temperatures. Però de nou, de cara a finals de setmana, de cara al cap de setmana, tornarà a bufar el mestral al nord, que divendres portarà alguns núvols en zones de muntanya del nord, podien deixar ruixats no massa importants, alternança de núvols i clars a la resta, però encara al centre i al litoral de la meitat sud de la comunitat, en bufar vent de ponent, podrien pujar les temperatures. No serà fins dissabte, quan no tornem a notar una baixada de temperatures que serà prou general i afectarà tota la Comunitat Valenciana.